Mangala la nina la nena, Mangala deixa per terra, dina que em poso a tanga, segur que hi haurà guerra. Mangala la nina les noietes, aquí a la Barceloneta, doncs per veure'ns amb la tanga no serà per l'aigualeta. La tanga és un tango, la tanga és un tango, la tanga és una rumba, la rumba del mambo. Doncs ara que ho dius ho penso, sembla que tens la raó. Que bombin la llana, la pana, la cretona i el cotó. Des de la lluna per les platges, deixant les dones fetes, ensenyant el paquet i la manxa, fins que les coses ben fetes. La tanga no és un tongo, la tanga no és un tango, que la tanga és una rumba, la rumba del mambo. Fa vergonya. Hola, neu! Que no veieu. És molt bo, eh? Més, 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 més. Oh! Oh! Ho has gravat ahir? No. Jo? Wait.
Passadena. Diumenge. Quedem aquí les dues. Bueno, jo a les 5 haig de ser a Girona. No passa res. Jo a les 6. Manu? No, tia, a les 5 hem d'estar a Girona, no? Jo després ja tindré ressaca. No passa res. No, però no, vale.